Hola, què tal? Soc l'Adriana de l'edició i vinc del futur per dir-vos que aquesta setmana hi ha hagut un problema i, com veureu a continuació, no estic enfocada en cap moment de l'entradeta que faig ni de la sortida. Llavors, perdoneu-me, sé que despista, em sap molt de greu, espero que no us despisti gaire, però és que aquí l'amiga m'ha deixat de funcionar lo bé que funciona habitualment. Tinc l'objectiu una mica malament i no m'ha acabat d'enfocar bé i no ho he pogut solucionar perquè aquesta setmana no he tingut temps físic de tornar a gravar l'entrada. Llavors, perdoneu-me, espero que no us despisti i que gaudiu igualment del programa. Benvinguts i benvingudes a un nou programa. Aquesta setmana ens hem ajuntat amb uns nois que tenen un canal de YouTube on fan crítiques en català que es diuen Criticutres. Ells són l'Adrià, el Jordi i l'Oriol i ens hem ajuntat amb ells per tenir un debat sobre les noves mesures implementades pels Oscars, el tema de les plataformes, si el cinema, etc. Una mica un debat sobre tots aquests temes que ara mateix generen tanta tertúlia per xarxes socials, per notícies, etc. I és que ara que comença la carrera cap a tots aquests premis cinematogràfics de l'Acadèmia Americana, creiem que era un bon moment per reobrir aquest debat que es va generar al setembre i aportar la nostra visió al tema. Així doncs us convidem a que us quedeu a veure aquest debat. Parlem-ne! Deixeu-me que us presenti els convidats que m'acompanyen avui, que farem la presentació així ràpida perquè ara ens explicaran exactament qui són, que són l'Adrià, hola, què tal? Hola, què tal? L'Oriol. Ei, què tal? I el Jordi. Ei, què tal? Com estem? I us els presento així molt ràpid perquè ells van com en pack, no? Diguem, són tres persones que van en pack perquè a YouTube se'ls coneix com a Criticutres. Ah, això mateix. Sí, això mateix. I a mi m'agradaria, ara entrarem en el tema que volem tractar nosaltres quatre avui, però primer necessito preguntar-los i que us expliquin què és això dels criticutres i com surt això. Expliqueu-nos què feu vosaltres. Jordi, va, tu, que tens ganes. Va, si em permeteu, ho diré jo. A veure, és una cosa molt senzilla, I simplement som tres amics de tota la vida. Quan dic tota la vida, vull dir tota la vida. Que bueno, ens agradaven molt les pel·lícules, anàvem molt al cine i un dia vam dir, escolta, i si posem una càmera i anem amb cotxe, a vegades ja anàvem caminant, diem, bueno, no, anem amb cotxe, ens posem una càmera i ho pengem. I ho pengem en català, tal, perquè a més a YouTube falta... Bueno, a YouTube i plataformes digitals en general falta contingut en català, ho posem, i si algú riu, algo que ens emportem ja. Feliços tots. I ho heu aconseguit, perquè riure, riem. No ho sabem, però sí que és veritat que, bueno, hi ha força gent que, bueno, sí, no tothom, òbviament, l'humor sempre hi haurà algú que no li farà gràcia, però hi ha bastanta gent que sí que ens ha dit que s'ho passa molt bé, que se'ls mira, que riu, que tal, i amb això hi ha els més feliços del món. Bueno, no sé, Adrià, Oriol, jo el més feliç del món. Sí, jo fins i tot et diré que el feedback que hem rebut en general ha sigut bo i que la gent més propera, almenys amb la que jo puc parlar o comentar els vídeos, m'ha dit que ens ha pres com a referència a l'hora de decidir anar a veure una pel·lícula o una altra, o anar-la a veure o no anar-la a veure. Vull dir que això, vulguis o no, et dona empenta per seguir i dir, hosti, però si aquesta persona decidirà en funció del que jo li digui si anar a veure una pel·lícula o no, doncs fa il·lusió, fa il·lusió. Clar, no, perquè a més feu una cosa molt graciosa perquè feu com l'abans i les expectatives que teniu de la pel·lícula. Exacte. I hi ha vegades que aneu amb unes expectatives superaltes i arribeu i dius, bueno, doncs no ha sigut per tant aquesta pel·li, no? Ha sigut una caca... Mira, per exemple, abans estàvem parlant de Harry Potter, la segona de les bèsties fantàstiques, Vaya bajón. Entre d'altres. Sí. O Star Wars, o coses d'aquestes que ens hem portat unes bones colleges. Sí. Exacte. Sí, jo aquí he d'estar d'acord, sí. L'última dels spin-offs aquests que estan fent de Harry Potter va ser una mica justeta, però, bueno, en algun moment dedicarem un programa a Harry Potter perquè ja ens l'han demanat i llavors doncs ja entrarem en Haig de dir que matèria em fa Harry Potter. mandrota. Jo no. Jo estic molt a favor d'aquest programa. De fet, si poguessis basar tot el teu canal en només Harry Potter, també estic a favor. Endavant, no? Sí. Bé, la cosa és que avui, quan els hi vaig plantejar de fer un programa amb ells, bueno, de fet, ja ho hem fet bé això, perquè jo els hi vaig plantejar parlar de Denis Villeneuve perquè estava a punt d'estrenar-se d'un i al final ens han endarrerit d'un com un any i mig, llavors ho hem fet superbé, perquè vam dir, mira, saps què? Millor que no, i
el que volíem fer és, ara aprofitant que els festivals de més renom que sí que s'han pogut celebrar, com Venècia i Sant Sebastián, etc., ja han començat a treure aquestes pel·lícules que ja comencen la carrera cap als premis grans de la temporada, i just havia sortit aquesta notícia que va tenir una mica de polèmica sobre les noves restriccions dels Premis Oscars. Vam dir, escolta, doncs fem una tertúlia sobre això, debatem sobre el tema. Aleshores, per a tota aquesta gent que encara potser no sàpiga de què va això, si em permeteu, faig molt ràpidament una explicació de què està passant amb l'Acadèmia dels Oscars. Sí. Que bàsicament doncs, estem parlant de les noves mesures que ha implantat l'Acadèmia, per la qual totes les pel·lícules que vulguin ser nominades no a Premis Oscars en general, sinó a millor pel·lícula, han de seguir tota una sèrie de requisits. Us els explico molt ràpid perquè a partir del 2024 totes les pel·lícules que vulguin optar a aquest premi a millor pel·lícula hauran de seguir almenys dues de 4 requisits que han posat, que són, més o menys així resumit, que almenys un dels protagonistes representi una minoria, que el 30% dels actors secundaris formin part d'una minoria i que es compleixi aquest percentatge entre treballadors rere les càmeres o que l'argument se centri en un grup minoritari. D'aquesta manera, el que volen és establir percentatges que hauran de cobrir dones, persones de colors, asiàtiques, llatines, amb discapacitat, del col·lectiu LGBTQ, etc. Totes aquestes mesures es començaran a tenir en compte en les següents 2-3 edicions i a partir de l'edició del 2024 haurà de ser obligatori respectar-les per poder optar només a la de millor pel·lícula. És a dir, que totes les altres categories queden exemptes d'aquests requisits. I jo el primer que us volia preguntar és quina va ser la vostra reacció al llegir aquesta notícia, perquè va haver-hi una mica de tot i no sé com us va sentar a vosaltres. Què veu pensar quan veu llegir tot això que acabo d'explicar? Diria que incertesa al principi perquè, bueno, vam llegir l'article, etc. i veus, realment em sembla que són bastantes mesures. Tu has mencionat les de l'estàndard A, però s'han de complir com 4 estàndards. Sí, exacte. Al principi hi havia el dubte de, vale, l'estàndard A, feten, però llavors vam llegir també el B, el C i el D, i dius, hosti, és que el C i el D jo crec que són molt fàcils de complir i no sé fins a quin punt ho estan fent de cara a la galeria i fins a quin punt servirà, saps? Si fos només l'estàndard A, diria, uah, perfecte. Clar, perquè la cosa és que ho han dividit una mica per les coses que s'han de veure en pantalla i després les coses, o sigui, els estàndards les coses de pantalla. Exacte. Diguem, els tècnics també han de complir aquests requisits. L'equip creatiu, la part d'indústria també. Tot el que engloba la producció d'una pel·lícula, entenem. L'estàndard C, per exemple, diu que has de tenir com a mínim 2 becaris en l'empresa distribuïdora que siguin d'un grup de minories. Hòstia, em diràs que la Warner Bros. No té 2 becaris afroamericans, per exemple? Saps? No sé fins a quin punt diran fiquem això, que queda superbé en aquest 2020, que ha estat tan mogut pel temes de Black Lives Matter, etc, que hi ha hagut molta activitat, i no sé fins a quin punt han dit, va, ens pugem al tren, fiquem aquestes mesures que a cara a la galeria es veuen superbé, però després és que qualsevol ho pot complir, saps? Clar, ho dèiem ara també, que es poden fer 2 lectures d'això, o realment és el que diu l'Oriol, i és unes mesures que les de la pantalla queden superbé dir-les, però les de darrere la pantalla són bastant fàcils de complir i llavors és una mica per complir ràtios, allò que es diu, sí. No? O realment el panorama cinematogràfic dels Estats Units està molt malament i són uns mínims bàsics perquè ni això s'està complint. Jo he d'afegir també que encara que això ja s'estigui complint, o sigui, si d'alguna manera això és només per dir... L'estàndard no s'està complint. S'estarà complint com a molt el dels becaris i el dels sèniors. Però aquests que deien els becaris o el que sigui, però jo només pel fet que ja s'estigui posant en una portada, ja és bo per mi, en el sentit de dir, doncs potser abans ho sabia tothom, només ho sabia els del gremi, ara ho sap tothom. Ei, jo sempre penso que és sumar, saps? Jo estic d'acord amb això que diu en Jordi i, a més, clar, jo veig els moviments del Me Too o els moviments de Black Lives Matter com la manera de visualitzar, però no la manera de culminar. És a dir, fas que una societat entengui que hi ha un problema, però fins que la institució no diu vale, doncs solucionarem aquest problema així, jo crec que no s'avança. I vull posar un exemple que crec que els Criticutris ja m'han sentit dir 700 cops, però és que ho trobo molt important. El 2019 teníem 2 nominats o 2 pel·lícules nominades molt dignes per guanyar l'Oscar, que eren Green Book
i La favorita. Estic d'acord que Green Book reflectia la lluita negra amb tot el viatge per l'Amèrica profunda de Mahershala Ali. Però el protagonista era Viggo Mortensen. Tony Lipton. En canvi, tenies La favorita amb 3 dones protagonistes. 3 actorasses. I una pel·liculaza. Una pel·liculaza. Les dues eren... En el seu estàndard d'excel·lència. Clar, és que jo amb el de 2019 em vaig indignar una mica perquè jo estic convençuda que li van donar Green Book per la imatge, no perquè... Exacte. M'enteneu? I perquè fa 2 anys, fa ja dos Oscars, 2 cerimònies que no tenen representació, és que tenen molt poca presentació negra o d'una altra raça que no sigui la blanca, per tant, van dir, posem Green Book que parla d'aquest tema i ens retem les mans. Home, clar, però jo crec que era el moment de fer el pas endavant i dir, doncs no, La favorita. Si es ho tenien a huevo. Més a huevo que allò, quan? Mai. Sí. No, i després sí que és veritat que aquest any va arrasar Paràsits, cosa que fantàstic, perquè a mi em va semblar... Sí. Però clar, jo crec que també s'han aferrat a això, no? A dir, vale, hem vist que ha tingut molt d'èxit, que triomfi merescudament una pel·lícula com Paràsits, que és doncs, coreana i tal, amb, evidentment, tots els actors asiàtics, i han dit, vinga, doncs som-hi. I jo penso que això és més un rentat de cara. Segurament. Quin nivell d'impacte pot tenir que les pel·lícules que hagin de guanyar millor pel·lícula hagin d'explicar històries d'un grup minoritari. Bueno, jo crec que és l'inici, també. Sí, però que sigui només... Perquè dius, si fos per tots els premis, vale, però que només ho posin per millor pel·lícula, dius, bueno, llavors totes les altres pel·lícules poden ser de grups no minoritaris. M'entens? Aquí és on jo crec que simplement ho fan una mica per rentar-se la cara de dir, doncs mira, ara ho fem així, però en realitat, bueno, ja sabem. És que en aquest context Green Book també podria haver guanyat, llavors, saps? A millor pel·lícula i la resta també, tots nominats, el mateix de sempre. Que estic d'acord, perquè allà qui havia de prendre la decisió havia de ser l'acadèmia i dir, doncs mira, posem un peu sobre la taula i diem pel·lícula protagonitzada per dones. Jo penso com tu, Adriana, crec que han fet... I si filem encara més prim, jo crec que només per l'originalitat de la direcció i tot, és que a mi aquell any he de dir, i ho vam parlar al cotxe bastant, que ens va fer mal que no guanyés La favorita, perquè és que jo era l'espectador que van anar a veure La favorita dient quin pal, perquè a vegades anem a veure pel·lis que mirem el trailer i diem quin pal, i vaig sortir dient quina obra mestra que acabo de veure, saps? Vull dir, i perquè a més el director ja ve de pel·lis que has d'entrar en el joc que Lobster i tot això, sí. Clar, llavors jo entenc que és una pel·lícula que de bones a primeres, si ja saps d'on ve aquest director... El que vas, sí. Clar, però després la veus i dius, bueno, clar, és que... Hola. Sí, hola, exacte, és que et quedes així en plan... Vale, obra mestra, digues, seguim. De totes maneres, penso que és un pas endavant. És a dir, que ja només la productora hagi de pensar en coi, hem de complir ràtios... Exacte. Encara que sigui de cara a la galeria. Si volem aspirar a alguna cosa, si no volem aspirar a res... És el que hem dit de Paràsits. Si volem aspirar, hem de complir ràtios, doncs tot això que ens emportem. Anys enrere... Si hagués estat la mesura A, però a haver-hi la mesura C i D, és que no sé si canviarà res. Ja. Clar, perquè la cosa és que han de... O sigui, ells han de complir només 2 d'aquests 4 requisits. Exacte. Que dius, si els haguessin de complir tots, doncs endavant, no? Però 2 d'aquests és que és fàcil, de fet. Vull dir que la gent es va escandalitzar molt i després, en realitat, dius, bueno, però si és que en realitat és un circ a tot allò dels premis, acaba sent una mica... Sí. Es reparteixen el pal els mateixos. Però aquí tornarem a la mateixa situació, perquè et trobaràs amb una pel·lícula protagonitzada per un home, però que resulta que tot la producció i els publicistes són d'un col·lectiu minoritari, i trobaràs pel·lícules protagonitzades per dones, però que, saps? Llavors aquí, què? Pantalla, producció, què posem sobre la taula?
Perquè... Jo sempre soc partidari de la pantalla, El que es veu és el que veu la gent, per tant... Això estic molt d'acord amb l'Adrià, perquè tu pots tenir tot un equip, com ha dit, però després tens el de tota la vida, i al final l'espectador, la persona del col·lectiu o de tot això que hem dit, que vagi a veure la pel·lícula, el que veurà seran les interpretacions, seran els actors i les actrius. Per tant, fes alguna cosa, tio. Vull dir, no sé. Sí, després, no sé si això n'esteu al corrent, i si no, doncs us ho explico ara. Hi ha festivals com, per exemple, el de Berlín, que és un festival que en general porta pel·lis molt interessants i que després alguna sempre acaba en els Oscars, però com és d'aquests festivals que són al febrer, a vegades ens oblidem de les pel·lícules que hi ha, per desgràcia, perquè ja et dic, porten pel·lícules molt bones. I quan va acabar aquest any, doncs ara cap a la meitat de tota aquesta pandèmia que estem passant, van anunciar que de cara al festival de l'any vinent, que en un principi haurà de ser presencial i tal, vull dir que en un principi s'ha de celebrar normal, el que faran serà eliminar les categories de millor actor i millor actriu i ho combinaran tot en un millor actuació. És a dir, millor interpretació. Exacte. Una cosa com de gènere neutre, que jo no sé si gairebé ajuda més això. No, exacte. O sigui, jo crec que potser és més interessant que es plantegin les actuacions com actuacions, perquè al final és igual si ets home o ets dona. Exacte. No? Que el fet de dir, doncs, perquè ara, clar, a més, amb totes les identitats que hi ha, és que al final dius, bueno, és que... Ojo, no? Perquè depèn del gènere, també... Està discriminat, sí. Clar, es pot ofendre. I llavors jo crec que potser s'ajuda més a col·lectius minoritaris fent una interpretació en lloc de millor actor o millor actriu, no? No sé si l'Adrià fa com que no amb el cap. Sí, l'Adrià no ho veu, diu, Ostres. Sí, és que venia pensant en això, us ho juro que he pensat en això, Perquè jo, abans de venir, he estat pensant en com incloure, saps? I he pensat, per què coi hi ha actor i actriu? Saps, en els Oscars? Bueno, perquè es va crear fa molts anys. I llavors he vist la història i ho he comparat amb director. I resulta que, clar, directors només hi ha homes. Llavors, si poso millor direcció o millor interpretació, em trobaré en la situació que només estaré premiant durant 50 anys homes blancs. En canvi, si poso home i dona, estic obligat a premiar una dona. Clar, o sigui, jo estic d'acord en que es faci el distintiu d'interpretació. Bé, de fet, jo sóc el típic friki que diu que tots els esports del món haurien de jugar homes i dones en equips mixtes, Sóc el típic friki que pensa aquestes coses, ¿vale? Vull dir, perquè m'entengueu? Llavors, jo per mi, l'objectiu on haurien d'arribar per mi és el que tu has dit, Adriana, el d'interpretació, saps? Però fins que no arribem a una igualtat real, jo crec que potser sí que, com diu l'Adrià, s'hauria de mantenir això, més que res per visibilitzar, al final, per visibilitzar. Jo tant de bo poguéssim fer interpretació i tinguessin les mateixes oportunitats homes i dones. Però... Clar, és que és això, és que jo quan va sortir això, el primer que vaig pensar va ser en plan, home, clar, és que sempre hem tingut millor direcció, però mai hem tingut millor direcció femenina i millor direcció masculina. No. M'enteneu? Però perquè directors eren homes. És que directors eren només homes. Perquè no podem fer igual, però evidentment amb els mateixos paràmetres tant per homes com per dones. Però no existeixen aquests paràmetres actualment. Aquí està el problema, perquè serà que no tenim bones directores actualment i... L'Adrià i jo la vam anar a veure Mujercitas de la Greta Gerwig i jo vaig sortir, però o sigui, encantat de la vida. O sigui... Mira, jo us diré una cosa, aquest any, si els Oscars són justos, millor direcció se l'hauria d'emportar la Chloe Zhao per Nomadland i millor actriu la Frances McDormand per Nomadland. Nomadland l'he de veure, Perquè tothom està cantant, però increïbles, coses increïbles, Si recupereu el nostre podcast sobre Sant Sebastián, veureu que allà també és que allà, o sigui, em vas deixar anar, bueno, que és la pel·li que va sortir que no vas poder dir res fins al final del camí. Exacte. Que vam sortir la meva amiga i jo caminant així. Sí, vam arribar en silenci. De fet, les nostres companyes del pis ens ho deien, en plan, què us passava ahir per la nit? I totes, no, és que d'això... És que vam veure una cosa molt bèstia, no? Hòstia, doncs per això... És que no ens anirem a veure, No, per això, i per altres coses que he anat veient per les xarxes, he pensat, hòstia, aquesta, Déu-n'hi-do.
Sí. Un altre tema que també volíem tocar en aquest programa és que aquest any, per primera i única vegada, els Oscars acceptaran, sí que seran com el març aquest any, però acceptaran pel·lícules que hagin tingut la seva estrena única i exclusivament en plataformes tipus Netflix, HBO, etc. Cosa que no havia passat mai i que no s'havia plantejat fins ara que pel·lícules que només s'hagin estrenat a plataformes entressin als Oscars, perquè aquesta gent era molt de no, l'estrena ha de ser a l'ús, no? En una plataforma, o sigui, en una pantalla de cinema. Què passa? Que Netflix en els últims anys el que feia, aquesta cosa de doncs la posem una setmaneta, com The Irishman, o ara quan ha estrenat la del set de Chicago, que també l'ha estrenat, bueno, el Fenòmena de Barcelona estava al cine. No, i la de Història d'un matrimoni, jo crec que també la van estrenar una setmaneta i apa. Exacte. Roma també. I jo crec que és una mesura bastant interessant, perquè clar, hi ha moltíssim debat amb això. No sé si vosaltres penseu que s'hauria d'establir com una norma regular aquesta de que poguessin entrar tot tipus de pel·lícules. Has dit exclusivament les de les plataformes o totes? No, totes. Les plataformes. Totes incloent Has dit exclusivament. Totes. No, o sigui que hagin tingut estrena exclusivament en plataforma. Veus? Exacte. Sí. Exacte, o sigui que Netflix directament estreni a plataforma i aquesta pel·lícula I ja pugui anar. O sigui, que no s'hagi pogut veure en cap moment en una sala de cine, però que pugui optar a un Òscar. Exacte. Com ho veieu, això, vosaltres? Jo, és que a veure, no ho hem parlat, això. Jo bé, jo ho veig bé. Estic expectant a veure quina és la vostra... Jo ho veig bé. És que penso que hi ha molt de hate en el món del cinema amb les plataformes i entenc d'on ve aquest hate, perquè evidentment estan ofegant bastant el món del cinema i els cinemes locals que tenim aquí. Amb el que anem nosaltres ara, per exemple, a Badalona, cada cop hi veus menys gent. Però no sé fins a quin punt Netflix i altres plataformes han aconseguit apropar el cinema també al públic. Gent que no anirà mai al cinema i està veient pel·lícules d'una gran qualitat i d'aquesta manera es tornen a enganxar a el que és el cinema, que potser ho havien perdut els últims anys amb tot el que havia sortit de Marvel, etc. Jo no crec que s'enganxin a... Veig el positiu i veig el negatiu. Però... Puc dir jo o vols dir-ho? Digues, Adrià, explica't. Jo deixo a banda l'amor que li tinc al cinema, a anar al cinema, a tot el que comporta el fet d'anar i tornar, i a l'estar a la sala, que això em sap greu que es perdi, però clar, és veritat que no puc lluitar contra el progrés, saps? En aquest sentit, no puc defensar una posició només amb és que a mi m'agrada. És que trobo que està molt bé, perquè pot ser que a la resta de gent del món no li agradi, i mira, doncs, m'ho menjo amb patates perquè no funciona això. Sí. Ara, sí que tinc la sensació que havent vist algunes pel·lícules de Netflix, com The Old Guard, que vam veure junts, vaig veure l'altre dia Enola, vaig veure també la de Chris Hemsworth de Netflix, que tinc sensació que Netflix sap el que és i està fent pel·lícules sabent el que és. Què vull dir amb això? Que Netflix sap que la gent ho mira a casa, que la gent a casa desconnecta, que si ara vaig a buscar l'aigua, que si ara miro el mòbil una estona, i fa pel·lícules preparades per tu poder perdre el fil i mantenir-te allà. A Enola em va passar que em vaig a dormir, sap greu, i em vaig llevar i allà estava la pel·lícula. Allà estava la pel·lícula i vaig pensar, ostres, No, que estrany, no? I a molt guant em va passar una mica el mateix. Jo tampoc, Oriol, jo tampoc. M'esperava... Adorma't a Irishman. Adorma't. Ja em truques aquí 2 hores i m'expliques. Sí, i allà, si tens nassos, agafa el fil un altre cop. Exacte. Amb les últimes que he vist tinc aquesta sensació que estan fetes, pel·lícules fetes per veure-les des de casa. I no només amb l'argument, sinó també amb explosions, efectes especials, etc. A The Old Guard, quan vaig anar a veure The Old Guard, vaig sortir una mica pensant, ostres, jo venia a veure una pel·li d'acció i m'he trobat una pel·li més de reflexió que d'acció. I tinc aquesta sensació amb les plataformes digitals, que no és el mateix, ni fan les mateixes pel·lícules que les que vas a veure al cine. No totes. No estic d'acord, però i retornant al fil de si estava d'acord o no, jo sí que estic d'acord per aquest any, perquè jo sí que sóc un ferm defensor del cinema com a institució, no? Com a altar de lo que és el món audiovisual i cinèfil del planeta Terra, no? Hòstia, sí, perquè crec que i això hi ha aquí
intentaré ser escuet perquè crec que no només engloba el món del cinema, sinó engloba el món de l'entreteniment, el món de, bueno, mil coses, i és que els humans consumim ja tan ràpid les coses que estem desvalorant les pròpies coses. Estem desvalorant el que és una pel·lícula. O sigui, el cinema es va crear per gaudir una pel·lícula en el seu màxim esplendor, d'acord? Llavors, en el moment en què tu hi ha... o sigui, que una persona pot preferir no veure-la al cine. Jo no em posaré de cul amb una persona que no vulgui anar al cine perquè pensi que és car o perquè no hi vol anar. Endavant. Mira la casa, si la pots veure a casa, i gaudeix-la igual. Però crec que el fet d'arribar al dia on només l'streaming s'accepti, jo per mi haurem perdut una part aquest dia no arribaràs, cultural però... humana molt bèstia. Bueno, Oriol. el cine pot canviar. Bueno, Oriol. Jo no ho veig tan Pots, lluny. en lloc de tenir 10 sales, Oriol, tractes el cinema en si com algo més ja ho veurem. ocasional i per la gent que li agradi i fas 2 sales. Tant de bo, Oriol, tant de bo. I llavors es torna com dius tu, rendible. Però jo les veig bastant baldades, perquè com anem, és l'eterna batalla del negoci contra l'art, no? I llavors, doncs, si no dona peles, si dona més peles a les persones des de casa seva, doncs llavors... El teatre no ha mort, i aquí a Espanya, tenint en compte lo malament que s'ha gestionat des del món polític al teatre. Oriol, el teatre... Es tracta dona de l'ocasional. la mateixa possibilitat. O sigui, és una alternativa directa a l'streaming al cine. Exacte. O la veus al cine o la veus a casa, però és que pots veure el mateix. No ofereix el mateix, no ofereix anar amb els amics, això pots seguir oferint. El que no pots esperar potser és tenir 12 sales plenes. A casa. Potser no pots oferir 12 sales plenes. No, pots clar, així. i tant que ho ofereix igual, el que passa que, vull dir, la meva reflexió anava més cap aquí, no? Cap al dir, bueno, és que ho tenim tot tan a mà ja, ho tenim tot amb un botó, que crec que estàs devaluant el producte. I jo, quan anem a veure una pel·li els 3 al cinema, vam anar a veure Tenet, que Tenet t'agradarà o no t'agradarà, però tu la veus a un cinema i se't cauen, perdó, els ous a terra. És que al·lucines perquè la banda sonora tot, estàs allà i ho flipes, i jo, perdó, si veig... Bueno, no, vaig anar a veure Vengadores Endgame al cine i la vaig veure a casa. Anava a posar el mateix exemple. La vaig veure a casa, és que... La vaig veure 2 cops al cinema, perquè la vaig veure en el passe de premsa per fer la crítica i tal, i després vaig acompanyar el meu germà i una amiga a veure-la. I a més vaig anar, o sigui, literalment, el passe de premsa va ser el dia anterior de l'estrena, o sigui, jo en realitat em vaig haver de callar al final 24 hores. I vaig anar el dia següent, evidentment, sense fer spoilers i tal a ningú, i jo estava a la cua del Fenòmena i tothom, sí, perquè passarà això, i jo en plan, jo ja sé el que passa, i no sé res, perquè clar, saps? I jo en plan, no, jo pensant, això no passa, però ja... I tu, sí. Clar. I jo recordo de tornar-la a veure literalment 24 hores més tard i tornar a plorar, a riure, a flipar. I després l'he vist al cap dels mesos a casa i dir, és que no és el mateix. És que no és el mateix. T'emociona igual perquè és Endgame, però no és la mateixa sensació que està en una butaca de cinema amb tots cridant quan el Capitán Amèrica allà, no sé què. Exacte. És que clar, I ja et dic, no és el mateix. ja et dic, jo soc super friki, això ja a part de Marvel i tal, de còmics, etc. I sí que a mi la veig a la tele i hi ha certs moments que a mi em faran plorar igual, però perquè jo soc superfan i superfriki. Però jo et dic, parlant només d'espectacularitat, només de gaudiment sensorial, és que és que jo per mi no es pot comparar. El que passa que ho poses a una balança, amb la comoditat d'estar a casa i apretar play, i hi ha gent que ho prefereix. Perdona, digues. No, deia que aquests dies clar, estem gravant això quan està sent el Festival de Sitges, llavors aquests dies estic tenint contacte amb molta gent de la indústria i tal, i justament ahir que s'estava presentant l'última sèrie que ha fet l'Àlex de la Iglesia, vaig tenir l'oportunitat d'estar una estoneta amb el Miguel Ángel Silvestre, que és el protagonista i tal, i justament era una taula rodona i una de les periodistes li va preguntar precisament sobre el tema de les plataformes i tal. I ell deia, jo estic a favor perquè ens dona molta feina a tota la gent de la indústria, perquè ara de cop tornen a haver-hi moltes sèries, que boníssim que les sèries ara estiguin allà amb el cinema, perquè es fan coses boníssimes també de sèries. Totalment. I diu, però clar,
diguem, el plaer que a mi em suposa seure en una butaca de cine, desconnectar el telèfon i anar solo amb amics o amb qui sigui i estar 1 hora i mitja, 2 hores, les que siguin, allà desconnectat absolutament del món, que ja pot estar passant el que sigui fora, que tu estàs allà centrat en això i t'estàs obligant a veure-la de principi a fi sense cap tipus de pausa, això a casa, per molt que ho intentis, és complicat. No hi és, no hi és. És complicat. Però per això us dic que és complementari, que la gent que vulgui anar al cinema, i nosaltres, jo voldré anar a veure al cinema. Totalment, I seguirem anant. Seguirem anant, seguirem anant. Si no surten els números, no seguirem anant. Però és que no sortiran els números si segueixen pensant, però Adrià, però és que Adrià, pots adaptar el model de cinema. M'explico? És el que et deia, no cal que el cinema tingui 13 sales de no sé quants seients. El petit empresari que té els cinemes, saps? Que ha de mantenir-lo obert... T'has de readaptar, és xungo, però t'has de readaptar. Però pots fer les dues coses. No ho veig tan clar, jo. Si econòmicament no és viable, jo no ho veig tan clar. Ara, jo volia dir alguna cosa abans de tot això, i era que, a banda del fet d'haver d'estar a casa, o sigui, que el cinema et dona aquesta concentració sobre una cosa i res més, i ja està, i no pots estar pel mòbil, no pots estar com estaries a casa, també t'obliga a veure pel·lícules dolentes. T'obliga. Tries una pel·lícula que no t'agrada, te la menges amb patates. Què passa en això? I aprens, si te la menges amb patates, aprens el que fa una pel·lícula dolenta. És que és cultura. Anar a veure una pel·li dolenta és cultura. És cultura. Jolín. Clar, és que valores infinitament més una pel·lícula bona. Clar. Perquè, a part de que desenvolupes el teu esperit crític i dius, val, doncs això i això en una pel·lícula no hi pot ser, quan veus una pel·lícula ben feta dius, clar, és que això s'ha fet amb mimo, aquí hi ha hores posades. Exacte. Clar. Si estàs a casa, obres una pel·lícula dolenta i dius, ai, mira, m'estic avorrint, i la tanques, ja està, fins aquí arriba. Això he de dir que es multiplica molt en els festivals, perquè clar, en un festival tu potser veus 3-4 al dia, i si les 4 del dia han sigut una merda absoluta, què passa? Creieu-me que passa. Clar, el dia següent, quan comences amb una boníssima, dius, vale. Què passa? El 10 de la pel·lícula el tens a la mà. Exacte. Llavors, clar, aquesta màgia que té en el cinema i que té... Jo entenc la comoditat que són, però clar, no és tampoc el mateix veure-ho a l'iPad o en una pantalla, m'enteneu? És una cosa molt diferent. Si em permeteu, ara que estem parlant de tot això i així, i intentant ser breu, jo el que no entenc, per exemple, també és com, i parlant ja de cara al futur de lo que és el que deia l'Oriol, no? De que aquestes coses poden coexistir i poden ser complementàries, que estic totalment d'acord. Jo no entenc per què... De res, Oriol, saps que estic aquí per escoltar, tio. Jo no entenc, o sigui, no entenc per què, per exemple, Netflix fa una estrena exclusiva, Enola Holmes, que l'has dit tu ara abans, Adrià. Ha d'estrenar Enola Holmes, molt bé. L'estreno un mes a la meva plataforma, en exclusiva, i al cap d'un mes es pot estrenar als cinemes. Per exemple. Què és el que faran amb Mulan? Doncs mira, veus? Exacte. Mulan jo ho dic Mulan l'han perquè... posat a 30 euros i després crec que la posaran... Però això dona per un altre... Parlem ara, però això dona per un altre programa. Jo dic perquè és que és un format que en el món dels videojocs, per exemple, està funcionant des de fa molts anys el tema de les exclusivitats temporals. Doncs escolta, feu això. Si realment no voleu decantar-vos ni per un ni per l'altre, escolta, que tothom pugui gaudir de les pel·lis com vulgui. Deixa que l'espectador triï, però realment, hosti, és que a mi em molaria. A mi The Old Guard, que el vam veure per Netflix, m'hagués encantat veure al cinema. M'hagués encantat. Però continuo dient que amb això no s'està tenint en compte amb els números que no surten de la sala de cinema. S'ha de veure, Adrià, però per a Però clar, per això s'ha de reclamar que la gent hi segueixi anant perquè no es perdi. Exacte. És una absoluta pena. Totalment d'acord. Jo crec que el que ens hem de quedar d'això és que hem d'aconseguir que la gent no perdi les ganes d'anar-hi perquè ho tingui a l'abast d'un play a casa. És molt complicat. De fet, si la generació que haurà d'anar al cinema ja no som nosaltres, que també haurem d'anar-hi nosaltres, sinó aquesta generació que té Netflix a un play i en el mòbil. És complicat fer-li entendre. I és una generació... És molt important anar-ho dient. Em perdó, perquè ara quedaré com a la persona més carca de la història, però és que, o sigui... Ara quedaràs de boomer, que ho ets. Totalment, però és que el jovent d'avui en dia ja han nascut amb el mòbil a la mà i no, o sigui...
no li pots ensenyar... O sigui, és molt complicat canviar-li el prisma i la perspectiva d'una persona que ha nascut amb Netflix a la tele sempre. O sigui, perquè és que és impossible que li doni el valor que nosaltres, que hem vist les dues coses, li donem al cine. És que és bueno, impossible no. Perquè tot depèn de l'educació que tingui. És complicat, però és molt més complicat, exacte, saps? Llavors, hòstia... Sí. Bé, nois, crec que ho haurem de deixar aquí perquè se'ns acaba el temps, però ha sigut un plaer aquest debat intens que hem tingut. Ha sigut intens, Sí, molt. És que ens identifiquem molt ràpid nosaltres. Sí, no, però molt bé. Nosaltres o hi anem o no hi anem. Perfecte. Doncs a veure com se'ns presenta la temporada cinematogràfica aquest any, a veure quines estrenes ens venen, a veure si podeu anar a veure Nomadland i ja ens explicareu en les vostres crítiques què us ha semblat. Oh, i tant. I bé, ens veiem aviat i tornem a fer un debat quan vulgueu, vaja. I tant. Oh, perfecte, Adriana. I tant. Nosaltres debatre sempre ens hi trobes, Sí. I tant. Exacte. Doncs moltes gràcies. Igualment, merci. Adéu. Vale. I fins aquí el programa d'avui. Com heu pogut comprovar, ells no són de posar-se allò a mitges, sinó que quan comencen un debat s'hi posen al 100%. Esperem que us hagi resultat interessant aquest debat que hem tingut sobre l'Acadèmia del Cinema, les plataformes, l'experiència d'anar al cinema i tots els temes que han anat sortint durant aquesta mitja horeta, i us convidem a que ens deixeu en comentaris què és el que penseu vosaltres de tot això que hem estat debatint, si esteu d'acord amb el que hem dit, si no, o si vosaltres teniu una visió diferent de les coses que hem anat parlant. I com sempre us deixo les xarxes socials per aquí, per si ens voleu seguir, ens voleu suggerir temes i ens voleu donar algun m'agrada, i ens veiem la setmana que ve amb un nou tema. Adéu!